quina alegria retrobar-vos després d'aquests mesets. Bé, després d'haver fet totes les classes de ioga que hi havia per internet, per cremar els pastissos que em vaig menjar, i després d'haver estat investigant hores i hores a la pàgina de dades obertes de la Generalitat, us he de dir que estem de celebració. Celebrem 10 anys! Visca les dades obertes! Com ja sabeu, tenim moltíssimes dades a disposició de la ciutadania. Dades de salut, economia, medi ambient, cultura... I a mi em flipen les dades. M'encanten, m'enamoren, m'atrapen, m'apassionen. Per les que us acabeu d'incorporar al canal, us faré un breu resum de per què són tan importants aquestes dades. Perquè permeten el retriment de comptes. Perquè no ens enganyin, que no us embauquen, hombre! I perquè un cop aquestes dades estan obertes, en podem fer un munt de coses. Se'n pot fer un estudi de mercat, se'n poden fer aplicacions, pots buscar quin temps farà a l'Alta Ribagorça aquest cap de setmana, per exemple. És a dir, generen valor econòmic i social. Què? Resum, resum, eh? Així que les dades obertes són la clau del coneixement. La societat ha canviat. Hem evolucionat. Vivim en una realitat basada en la informació i en un món cada vegada més complex. La ciutadania ha contribuït que en aquests 10 anys l'obertura de dades, la manera d'obrir-les i de mostrar-les també hagi evolucionat. I com han estat aquests 10 anys de dades obertes? Fem un repàs. L'any 2010... 10! Es va obrir el primer portal de dades obertes GenCat. Perquè els catalans fem coses. El 2014 es va aprovar la Llei de Transparència. La recordeu? 3 anys més tard, el 2017, es va obrir el nou portal de dades obertes que coneixem a dia d'avui. 2018. Aprovació de l'Estratègia de Dades Obertes de la Generalitat de Catalunya. Adhesió a l'Open Data Charter i adopció dels principis de dades obertes. També es va fer la primera sessió de Cafè amb Dades. Jo hi era. 2019. Aprovació del Pla de Govern Obert. Primera proposta prioritzada de conjunt de dades amb perspectiva de gènere. I federació del Catàleg Català de Dades Obertes amb el Catàleg Europeu. I us preguntareu, Mar, per què ens expliques tota aquesta història si el que ens interessa són les dades? Ara us explicaré les dades de les dades! Dades! A dia d'avui hi ha 654 datasets. 574.000 visites. I 698.000 descàrregues. Què? Mola, eh? I com que les dades obertes són sovint un bon reflex de l'actualitat i de la societat, com ha afectat la Covid-19 a les dades obertes? Doncs ha significat un abans i un després. Un cop més, les dades al rescat! Ha estat la solució per canalitzar tota la informació possible sobre l'evolució de la pandèmia i de tots els àmbits de les nostres vides que s'hi han vist afectats. És el primer cop que s'han publicat dades de manera transversal sobre un sol tema. Indicadors macroeconòmics, ocupació, escolarització, impacte en el medi ambient, a la cultura... Ha comportat una estreta col·laboració entre administració i agents externs per crear dades. Love is in the air. Però sobretot, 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 ha generat un interès mai vist en el món de les dades obertes. L'increment de l'activitat mensual en el portal arran de la Covid ha estat de 500% en visites i un 623% en descàrregues. No us sembla fortíssim? Ja sou com jo! Només vinculades amb la pandèmia s'han rebut un total de 270.000 visites i 450.000 descàrregues. I és que quan ens hem vist obligades a quedar-nos a casa, s'ha agraït un canal on mantenir-nos informades. Oh, petits aprenents, benvinguts a un món inesgotable de dades. Jo us guiaré. Jo sóc la Mar de Dades. I d'ara endavant, quins reptes queden? Primer, seguir assegurant els principis de les dades obertes. I quins són aquests principis? Dades obertes per defecte.
actualitzades i comprensibles, accessibles i fàcils d'utilitzar, comparables i interoperables, per a la millora de la governança i la participació ciutadana, per a la innovació i el desenvolupament inclusiu. Segon, treballar a nivell internacional perquè és fonamental unificar criteris i poder-nos comparar a nivell mundial. Tercer, prioritzar l'obertura en funció de temes considerats fonamentals: gènere, medi ambient, cultura. Quart, les dades obertes ens han de permetre explicar en pocs anys de manera segura i confiable la realitat que estem vivint. Han de permetre que puguem fer-nos relats propis i complementaris en l'era de la informació i poder superar les fake news. Com veieu, han estat 10 anys d'evolució de les dades obertes i cada cop som més les que en fem ús. L'Excel, el meu gos. Un moment, que estic fent un vídeo, ara sortim. La mascareta. Au! Dios!